escriptora, perquè avui a les 7 de la tarda hi ha la presentació d'aquest llibre, Xarnegus, de l'escriptora i periodista Quima Utrera. Ella és excompanya de Ràdio Ciutat de Badalona i l'hem volgut convidar perquè ens faci una avançada d'aquesta presentació. Bon dia, Joaquima. Hola, molt bon dia. Com estàs? Jo bé, i vosaltres? Molt bé. Un llibre, Xarnegus, ambientat als anys 60, quan moltes persones venien a Catalunya a la recerca d'una vida millor, no? Exactament. Eren els anys del gran boom de l'emigració dels 60 i jo parlo en concret de Badalona, que és la que vaig viure amb la meva família, i l'he volgut reflectir no tant per la meva família, sinó perquè crec que moltes altres persones que van viure una experiència idèntica es poden veure identificats. Tu vas venir a Badalona l'any 64 amb la teva família, com deies, de Puebla de Sanabria, de Zamora. En el llibre dius que hi trobes una Badalona i la defineixes com a ciutat esponja. Bé, explica'ns. El qualificatiu no és el que en aquell moment em va semblar, sinó una mica des de la perspectiva que dona els anys viscuts aquí, doncs una ciutat feta d'al·luvió, com pot ser Santa Coloma o altres que es poden semblar pel que fa a que han rebut al llarg dels anys moltes persones que han vingut d'arreu del món, doncs van modelant de mica en mica una mena de ciutat que absorbeix, d'aquí lo de l'esponja, i que d'alguna manera, amb tensions, però unes tensions que per la complexitat dels processos no és tan traumàtica. Esclar, ara, amb els anys transcorreguts, podem veure com va ser la dels anys 60, però després, a partir dels 90, doncs ha estat una altra onada molt més complexa, procedents dels diferents punts del planeta. I tot i amb això, doncs s'ha anat fent. Ens manca perspectiva per veure com al final això es portarà a terme, però d'entrada determina unes característiques molt concretes d'una ciutat que a mi m'agrada personalment. És un calidoscopi de persones que varien de barri en barri i que això, malgrat la complexitat que implica pels governants, que sempre he sentit quan estava a Ràdio Ciutat, després a la revista i després al País, que es anaven queixant de lo complexa que és administrar i gestionar una ciutat, i que m'ho crec, perquè fa molts anys que ho intenten i veig que és complicat i no sempre se'n surten, doncs és atractiva, almenys per un periodista, per la vista d'un periodista és interessant. Creus que Badalona ha viscut diferent, va viure diferent l'onada que deies tu dels anys 60 que la que hem viscut als anys 90? Bé, evidentment que sí, perquè les semblances són més grans. El moment que ens va tocar viure era un, i les oportunitats laborals també eren molt grans. Molta gent, sobretot els adults, quan parlen dels anys 60, recorden una realitat en blanc i negre i són, no sé, ombrívola, que no és la meva percepció, perquè ho vaig viure de nena i els nens perceben les coses d'una altra forma, més com el que implica de canvis a tots els nivells i d'oportunitats. Però, esclar, això en un moment determinat. Després, a partir dels 90, ja afegeixes una complexitat bestial, per dir-ho de manera col·loquial. I, esclar, amb algunes coses són comparables. El fet és que, mira, els barris on als anys 60 es van allotjar la gent, la Salut Alta, Llefià, determinats llocs, després han tornat a estar als punts de recepció i fins i tot vivendes, les mateixes vivendes en alguns punts dels barris més degradats o que han estat els destins més buscats, doncs tornen a repetir l'experiència. Però amb altres coses potser és poc comparable. Expliques en el llibre que no veu venir tots junts en un primer moment. Primer va ser el pare, que va arribar a Badalona, i expliques que el reagrupament familiar no s'ha inventat ara. No. Mira, les històries de l'emigració s'assemblen en totes les èpoques. Normalment ve primer un, acostumava a ser el pare, però bé, de Llatinoamèrica en general venia la mare, perquè sabia que era més fàcil trobar feina. I aleshores l'objectiu és poder aplegar els seus fills. Ara li diem així, reagrupació familiar, i sembla que inventem. I no, això està molt inventat, no? I realment és això, és el desig dels pares d'agrupar, d'aplegar al voltant d'un mateix sostre tota la seva prole, tota la seva família. Una Badalona, també ho deies ara, que us veu trobar amb moltes oportunitats de feina. En això sí que, malauradament, ha canviat, perquè veu passar la vostra família per moltes de les fàbriques de les empreses badalonines de sempre.
Bé, a veure, Fas un repàs, Sí, perquè, clar, el paisatge de la infantesa era aquest, un paisatge molt industrial, i justament perquè Badalona i no altres llocs era un punt de... Sí, l'estació Terme, no? Perquè era un lloc que tenia moltes empreses. Aleshores, parlo de les que estaven més properes a casa. A Badalona es donava en aquells anys com al Poblenou, doncs, que la convivència entre vivendes i empreses doncs, era bastant habitual. En alguns casos era quan hi havia emanacions tòxiques, quan hi havia, en el cas de les de productes químics, era més complicat, però si no, doncs ja es veia com una cosa habitual. Menys saludable, però natural. I sí, trobaven feina de seguida. És clar, persones procedents de Castella com nosaltres, o del sud, que justament havien deixat la seva terra perquè no hi havia lloc de treball, arribar aquí i en qüestió de res, d'una setmana es col·locaven tots els membres de la família, menys jo que era la petita, doncs home, per ells ho vivien amb molta alegria. Suposo que avui dia també es viuria amb molta alegria per moltes persones que no tenen feina. Clar. Tu com ho vas viure? Com recordes el primer moment que trepitges Badalona? Al mar, no? Sí, perquè començo per aquí, perquè, home, era el que deia, moltes experiències. Veníem d'un poblet petit, com és Puebla de Sanàbria, i bé, ho recordo amb alegria, és el que dèiem de la percepció dels nens. Dels nens. Que ho veus més les novetats i t'inspirava moltes coses noves i tots uns canvis, no? I sí, lo del mar va ser una de les experiències que recordo amb especial emoció. Veu trobar bona acollida o fèieu pinya entre vosaltres i només us fèieu entre vosaltres? Bé, en general es compleix una llei no escrita entre els emigrants i és que els primers que arriben ajuden a instal·lar-se els que venen després, com que ells ja han passat per aquesta experiència abans. En general, jo penso que és el millor de tots aquells anys, la solidaritat que hi havia entre la gent. I en general l'acollida és bona, jo no tinc records ni he sentit parlar als pares de records negatius en aquest sentit. Potser és que la Badalona d'aquells anys era això, la gran majoria eren persones que havien arribat uns anys abans, però que dels d'origen, dels que ja hi eren aquí, doncs potser no estaven als mateixos barris. Potser és obvi, però et vull preguntar per què Xarneus? Perquè aquest terme potser ja no es diu, o sí, encara es diu d'una manera despectiva? Que no? No, he volgut donar-li una mica la volta. A mi el terme com a fonètica m'agrada. T'agrada. I penso que les paraules són bastant innocents, depèn de l'ús que en fas. En el cas meu, jo veuria que amb una única paraula ja saps de què va la cosa. Aleshores penso que ara ja no, perquè, esclar, ens hem desbordat per tantes altres coses que han passat. I almenys la lectura que jo, o sigui, l'ús que li vull donar és que les barreges culturals acostumen a ser bones, tal com jo les veig. Jo tinc fills que són xarnegos, els meus pares tots són de Castella i no, però aquestes barreges jo les porto amb molta alegria, amb molt orgull, o sigui que he volgut això, sense cap mena de connotació pejorativa. A qui dediques el llibre, Joaquima? A qui està dedicat? Mira, el dedico a les persones que, com els meus pares, un dia van prendre la més difícil de les decisions, i és deixar la terra que els ha vist néixer per buscar una vida millor per a ells i pels seus fills. Joaquima, doncs hem volgut convidar-te perquè tothom sàpiga que avui a les 7 de la tarda a l'Espai Batulià tindreu a la Joaquima Utrera amb el seu llibre per xerrar d'aquestes experiències i, per què no, també per signar-vos el vostre exemplar. Gràcies, Joaquima. Ens veiem aquesta tarda a l'Espai Batulià. Nosaltres marxem a publicitat i tornem d'aquí uns moments. Fins ara.